encara que no era ningú, ningú com ell ha canviat el món en el segon mil·lenni cristià. Només hem de recordar que va canviar Catalunya quan va venir a l'any 1214. Confiem que ho continuï fent aquest tercer mil·lenni, especialment aquest any de celebracions del pas de Sant Francesc per Catalunya i per aquí, per Vic i per Osona, aquí a Sant Francesc s'hi moria. Alegrem-nos doncs tots junts en aquest 34 aplec de Sant Francesc s'hi moria i en aquesta celebració del 8è centenari del seu pas entre nosaltres i que com ell sapiguem passar per aquí i arreu sembrant la pau i el bé i allò que diu aquell dit català, que tots ens sentim germans. Qui per fra, qui per germà, tot el món és franciscà. Sant Francesc doncs, tenia la intenció de venir, doncs, passar per Espanya per anar cap al Marroc i també passar per Sant Jaume, fer el camí de Sant Jaume, doncs, però sobretot aquesta intenció de patir el martiri, perquè feia poc que cinc frares, els primers frares seus, doncs van ser martiritzats al Marroc. I quan els van martiritzar, ell va dir, ara sí que puc dir que tinc cinc veritables franciscans, sí, veritables framenors, perquè és com ens diuen a nosaltres. I va venir, diuen que va entrar per Roncesvalles, però que després va emmalaltir i va tornar per un altre indret, i aquest indret doncs, vindria a ser doncs, per Lleida, per Cervera, doncs, seria per l'Ordal, per Vilafranca abans, l'Ordal, que hi ha una ermita que en diuen el Lledoner, també va passar per Barcelona, hi ha el convent de Sant Francesc, cap allà a les Rambles, i després doncs, va anar cap a Sant Padó, Manresa, i va venir cap, a, doncs, cap aquí a Vic, i aquí a Vic doncs, és un lloc doncs, on els franciscans hem mantingut més vius tots aquests trets, aquests indrets, doncs com és a la muralla de Vic, on hi ha Sant Francesc predicant els vilatans, o bé aquesta ermita de Sant Francesc s'hi moria, doncs que mossèn Cinto Verdaguer ha immortalitzat amb el seu poema dient que Sant Francesc d'Assís, tot camí del Marroc, doncs moria de set i moria d'amor. Moria de set física, estava malalt, i un pagès d'aquí a la rodalia li va donar amb un cantaret un canti d'aigua que Sant Francesc va definir com el pou de vida, perquè li va donar vida amb ell. I a la vegada, doncs, com que podia predicar la gent, doncs li va donar força també per predicar la set d'amor que tenia per anunciar a tothom. Llavors, camí de Roda, doncs, camí de França, doncs va tornar doncs, cap a Sis, doncs, allà on desitjava estar, perquè era, ell era, en certa manera, podríem dir, molt del país, molt nacionalista en la seva època, no? O sigui, ell era de Sis, va néixer a Sis i a Sis va voler morir beneint la seva ciutat. Mer Sant Francesc és un sant universal i per tant podem dir que ja ho he predicat a la missa de que Sant Francesc se l'estimen els musulmans, se l'estimen els protestants, ens estimem els catòlics, se l'estimen els hindús, arreu és estimat. I per què? Doncs perquè és un sant doncs, que estima la naturalesa, estima les plantes, estima els animals, estima els ocells, estima la lluna, estima el sol, a tots els hi crea el que en diem doncs, aquest ambient, aquest clima de ser germans i germana. Per això diem que va inventar la fraternitat universal, perquè ell creu, com jo ho crec també, que Déu és un pare bo, que ha creat totes les coses, i si Déu és pare de tots, doncs tots nosaltres som germans. Naturalment això a la gent li agrada, la natura, els ecologistes, doncs no sé, els veterinaris, tota aquesta gent que tracten els animals, doncs tots veuen que l'esperit de Sant Francesc és un esperit doncs, que és net, que fa que l'aire es respiri d'una altra manera. Nosaltres per aquí hi passem molt, perquè tant a casa nostra com a casa dels nostres fills és a prop d'aquí. Per tant, Sant Francesc, quan érem joves, veníem amb els boi escuts, veníem amb una missa abans d'anar a escola. A les 9 havíem de ser a escola i ja veníem de la missa a Sant Francesc. Que Sant Francesc, la veritat és que hi ha aquestes figures que ens han ensenyat coses, que ens han obert finestres, que ens han donat tant.
Jo crec que Sant Francesc és molt important. Jo tinc una norma que només li reso a Déu, però Sant Francesc me l'escolto molt, eh? Seguia Jesucrist, pobre i crucificat, vivint l'Evangeli. La segona característica seria l'alegria. És un sant sempre positiu. Això que va morir jove, perquè va morir cap allà als 44 anys, i va morir malalt, i va ser capaç, abans de morir, doncs, de composar el càntic de les criatures, lloat sigueu Senyor, pel germà Sol, per la germana Lluna, per les estrelles, per fi, per tot el que ens envolta. No? Tant. I la tercera característica seria la vida senzilla, pobra, de servir a tothom i ser sempre el menor, el més petit dels germans. Per això nosaltres ens diem fra menors, que hem de ser els més petits de la societat. De tots els sants, poder els escrits de Sant Francesc són els que penso que t'ajuden a entendre la natura i que t'ajuden a entendre molt com hem d'estimar l'altra gent. Li estic molt agraïda a Sant Francesc. Francesc, el que ens inculta és aquest amor, doncs, a tot el creat, i això em sembla que els laics i els joves i tots s'han d'entusiasmar amb aquest esperit.